Bueno, jo primer, un, em fa bastanta vergonya parlar en públic i dos, crec que no li hauries de fer cas a ningú que et recomani convidar-me a cap fòrum. La primera proposta és que Rubén miri el telèfon i m'avisi quan quedi un minut i quan quedi mig també. I dit això, ningú no ha vingut a parlar de la nostra vida, però jo pensava que sí que era important ubicar el que anés a dir en la meva quotidianitat i sobretot en la meva quotidianitat política, que és una quotidianitat que diguem-ne que està en estat de guerra, perquè en aquell moment, sí, perquè avui en dia efectivament tenim uns interessos, unes classes que tenen uns privilegis i que estan ofegant a un ampli sector de la població i que tenen la democràcia segrestada. Llavors, a mi no m'agrada parlar de lluita de classes, però sí de classes, de lluites com classe, de lluites com classe, i crec que per això internet es serveix molt. Quan Jordi ens va convidar a parlar de cultura, quan et diuen cultura et ve al cap Marvin Harris, no? I dius cultures poden ser moltes coses. Jo volia parlar de cultura en l'era digital, no volia parlar de la cultura institucional, de la cultura que entenem com la cultura dels artistes i de l'art, perquè crec que això pertany a una altra època i perquè crec que a més això és com tergiversar la cultura que fem dia a dia i les diverses cultures que practiquem cadascú de nosaltres. Sí que volia parlar de cultures polítiques i sí lligant una mica amb la idea aquesta mainstream que tenim de cultura, com aquesta idea mainstream de cultura sí que ens ajuda a fer determinada... Bueno, ens ajuda, ens ha portat a determinat tipus de cultura política. En aquest sentit, i parlant, centrant una mica en internet i a la xarxa, internet és un espai on la forma hegemònica de fer és el cooperativisme. Internet és copiar i enllaçar, és compartir. I és una cosa que, en realitat, a nivell de grups humans, tenim i practiquem des de fa molt de temps. La cultura tradicional això ho ha fet tota la vida, no? Les cançons populars, tot el que és la cultura més popular, més de carrer, ho fa des de sempre, però hi ha uns lobbies de les indústries culturals que s'empenyen en defensar els seus interessos, en defensar els seus privilegis i en capturar les obres culturals i en trencar aquesta idea de compartir, i s'emparen en el paradigma de l'escassez, no? En lloc de tenir, de jugar amb el paradigma de l'abundància, que és el que ens trobem a internet. I això, per mi, o sigui, on volia anar és a internet, on tenim un... Per mi ja no és un nou paradigma, és un paradigma en el que vivim molta gent i que és un paradigma molt més de l'abundància, del compartir, del cooperativisme. És un espai també de llibertat que hem conegut lliure i neutral, on tothom tenim la capacitat d'empoderar-nos, tenim la capacitat de crear les nostres comunitats i d'incidir políticament. Aquest espai que no li agrada al poder, perquè és un espai on és el nou paradigma de la llibertat d'expressió, on ens podem organitzar, on ens podem organitzar per intervenir políticament i per canviar fins i tot la cultura democràtica en la que vivim, que és pràcticament inexistent, aquest espai, des dels espais de poder, sempre s'ha intentat controlar i s'ha intentat tenir com un control sobre ell perquè això no passi. Llavors, és a internet, amb l'excusa dels artistes, amb l'excusa que els artistes es moren de gana perquè compartim les seves obres, amb l'excusa de que els artistes han de poder viure de la seva feina, que això és cert, però això no vol dir que hi hagi uns lobbies que s'hagin d'enriquir, és amb l'excusa de que el copyright s'ha de protegir, que es comença la guerra contra l'internet lliure i neutral, que es comencen les ofensives legislatives impulsades per lobbies però secundades per governs de tot tipus i de tots colors, comencen les iniciatives per exercir un control sobre internet, no només sobre internet, sinó sobre els usuaris o sobre els habitants de la xarxa. Jo em considero que visc bastant al barri d'internet. I expressament en aquest sentit, on es comença organitzant les comunitats que vivim a internet, que el construïm dia a dia, perquè una de les coses que té internet és que trenca amb el paradigma de l'artista, del productor, del creador, tots som potencials creadors, també la gent que fa software, la gent que pica codi, la gent que cada dia, no? La xarxa 2.0, per exemple, això és una construcció contínua, és aquí on ens comencem a organitzar i per fer front a aquests intents de legislació que controla
aquesta xarxa, es comença a crear una cultura política de lluita distribuïda sense tenir un centre, però amb un objectiu comú que és contínuament entre qui, o sigui, on... Vale. Pues es en a... És amb l'excusa que els artistes moren de gana, que s'ha de preservar la cultura, on es comença la guerra contra internet i contra un espai de llibertat. Llavors, acabo dient que per mi ara mateix estem en guerra. La meva proposta és assumir això i saber que en una guerra ja o estàs amb nosaltres o estàs contra nosaltres. No té sentit continuar potenciant una cultura que es... que s'empara en el paradigma de l'escassez i que s'empara, o sigui, que es fa servir per coartar la llibertat d'expressió i per coartar espais que són de tots i que ens ajuden a construir cultures polítiques que s'han fet arribar fins al 15M o que estan fent que hi hagi un espai d'empoderament col·lectiu que com no s'havia donat fins ara. Thank you.